Esté? Bon dia, espero que estigueu tots molt bé. Jo sóc la Paquita Cabot i som instructora de ioga. I aquests vídeos van dirigir en els usuaris de l'associació de gent gran de Consell. Una salutació per tots, però en especial per les meves alumnes de ioga que ja els enyor molt. Avui, bàsicament, aquest vídeo serà de presa de consciència i d'encadentiment, així que anem a començar. Començarem primer, ens seurem en la postura que ens sigui més còmode per les nostres cames, o bé damunt el taco o coixí, amb les cames cap endarrere, ens ho podeu creuar o estar amb les cames estirades. Vos aconsello que sempre tingueu una base davall les anques, coixí, taco, el que vos vagi millor. ¿Vale? Una vegada que tenim la postura de cames còmode, anirem tancant els ulls i anirem agafant consciència del cos. Començarem duent l'atenció cap als peus, sentint com podem afluixar els turmells, els genolls, les cadires, tota la cama s'afluixa, se relaxa. Deixem que les anques se vagin acomodant i des d'aquest punt la columna se va allargant vèrtebra a vèrtebra, com si un filet sortís de la coronilla i mos estiràssim cap a dalt, m'estir, m'allarg, per a crear tensions. Has de notar, de sentir com els teus ombros van lleugerament cap endarrere, cap a baix, expandint tota la zona d'espit. Vas afluixant les mandíbules, el front, les celles, tota la teva cara. Una vegada que sents que has corregit la teva postura, durant l'atenció cap a la respiració, anirem cercant aquesta respiració profunda, completa, partint des de l'abdomen, la panxa, l'anem pujant cap a les costelles, cap a l'espit, i quan ballem l'aire, ho anem fent des d'espit, davallant cap a les costelles i cap a la panxa que l'enfonsam un poquet cap endavins. I seguirem amb un ritme molt suau, sempre per el nas, tant quan inspirant com quan exhalant. Cada vegada que emballes aire, sent com el teu cos se va afluixant cada vegada un poc més. I ara començarem amb els moviments molt suaus. Inspiraràs i exhalant atracaràs la barra cap a l'espit. Tornaràs a deixar-se cap en el centre amb la mirada cap endavant. Girarem el coll cap a la dreta. Quedem aquí un moment. Tornem cap en el centre i a esquerra. Centre, inspirant, aixequeu un poquet la barra amunt, exhalant, la davalles. Torna a quedar amb la mirada en el centre, mirant cap endavant i atracaràs l'orella dreta cap a l'ombro, intentant que l'ombro no pugi, sinó que davalli, que se faci un fora de l'orella. Tornes en el centre i canviant de costat. Centre. Torna a inspirar, puja un poquet la barra. Exhalant, la davalles. I comences a fer moviments, duent la barra cap a un ombro i suaument cap a l'altre ombro, com si fessis mitjos círculs. Vas observant el teu coll,
i si no te molesta, pots fer un rotllo ben gros amb un sentit i cap a l'altre. En acabar el rotllo, tornes a deixar la mirada cap endavant. I ara, durem els dits de les mans apoyats damunt dels ombros i començam a fer rotacions ben àmplies. Atrecarem el colze el més que puguem. Els durem ben enrere, ben amunt i sentint com se va mobilitzant l'articulació de l'ombro, les escàpules. Intenta seguir allargant el tronc, no t'enfonsis. Canviem la rotació. I si tenim taco o coixí, es retiram i estirant les cames. Desmoguem un poquet. I ara, passant els braços per al mig de les cames, agafam la dreta per davall i començam a engronsar. Hem de sentir com se va obrint la cadera. I ara deixarem el peu en terra i podem fer un parell de rebots. El moviment ha de partir des de la cadera. Dura un moment, empenguem la cama i l'estiram, la movem un poquet i canviem de cama. Deixarem el peu en terra, un parell de rebots. Aturam. I l'estiram, la movem un poquet. Molt bé, i ens anirem posant a la postura de quadrupèdia o de la taula. I aquí cercarem que la muñeca quedi més o manco en línia amb l'ombro i el genoll també més o manco en línia amb la cadera. D'aturats, agafarem aire i mullant l'aire anirem duent els pubis cap a la cara i la barra cap a l'espit. La columna s'enredoneix. Inspirant, fem el moviment contrari. Quan et sales, barra cap a l'espit, pubis cap a la cara. Inspirant, allunyam els pubis, aixecam un poquet la mirada, no importa massa. I seguim. Has de cercar que la teva respiració vagi acompanyant el moviment. Inspires poc a poc, estens que vas arquejant la columna. Igualment et sales poc a poc, estens que vas enredonint la columna. La pròxima exhalació anirem passant a la postura del nin o l'embrió, duent el front cap en terra, les anques van cap en els talons, o bé, si ens costa molt, posarem un puny damunt l'altre i el front apoyat en el puny. Lentament anem incorporant la columna vèrtebra a vèrtebra. Molt bé.
I fins aquí el vídeo d'avui. Fins el pròxim, que farem Saludar al Sol o Surya Namaskar. Om Shanti. Gràcies.